Aquí va començar tot fa 100 anys i per a celebrar-lo farem una exposició. En aquesta estació, a la plaça Catalunya, es creuaven les dues línies de metro, el Gran Metropolità i el Transversal. A l'exposició que hem preparat aquí al Palau Robert de Barcelona hi trobareu un repàs de l'evolució i la història del metro. En aquests 100 anys, el metro ha crescut al ritme que creixia la ciutat. Durant aquest temps, el metro ha construït i connectat la gent i els barris de Barcelona. A l'exposició no només parlem d'història. Hi podreu descobrir com funciona el metro, com es defineixen i es dissenyen els túnels i les estacions, com es construeixen, i també podreu veure quines actuacions hi ha en marxa i previstes per ampliar la xarxa de metro. És a dir, com serà la mobilitat de l'entorn metropolità de Barcelona en el futur. El metro forma part de la nostra identitat metropolitana. És ciutat, és moviment, és memòria compartida. Recorre el passat, el present i el futur del metro al Palau Robert fins l'1 de febrer de 2026.